Anem a veure el funcionament del programa CoMapping d'una manera que sigui fàcil d'entendre i de fer servir. Fixeu-nos, quan començo tenim diverses opcions. En principi, crear un mapa nou o bé obrir-ne un. També podem fer altres elements, autosalvats o marxar, etc. Començarem per dir que volem un mapa nou. Si volem un mapa nou, automàticament se'ns obre una finestra en la qual ens diu quin tipus de mapa volem. Si volem un mapa buit o si volem un tipus d'agenda o si volem fer una pluja d'idees o bé prendre notes o fer un projecte o bé fer servir una plantilla com ara aquesta que tinc posada aquí. En principi que vull un mapa buit. D'entrada li he de posar un nom. El nom posaré mapa 1. Si el vull compartir, aquí baix a l'esquerra activaré això de compartir aquest mapa. Llavors dic OK. Automàticament se m'obre una finestra que és aquesta. Mapa 1 és el nom que jo li he posat. Llavors jo poso, per exemple, el primer text. Possibilitats de CoMapping. Ja tinc un node. Si vull afegir un node diferent, faré un intro. Una vegada he posat l'intro, ja explico el segon. Problemes. Amb possibilitats de CoMapping, si premo inserir, posaré les diferents possibilitats. Compartir, faig un intro, queda un altre, crear, i així successivament. Si vull tirar enrere i em vaig amb la fletxa de navegació des de crear, em poso a possibilitats. Ara em poso a problemes i premo insert. Posaré anglès, problema per a aquells que no en sabem gaire o naveguem o naufraguem sovint amb l'anglès. L'altre problema podria ser el preu, però el preu és baix, en la qual, com que el preu és baix, puc posar una petita icona a heavy. Com que l'anglès és un problema una mica d'orillo, puc posar no massa content. Per compartir, m'agrada molt compartir, per tant, posarem això i per la creació, que seria el primer nivell, posaríem un 1. Una vegada he fet això, activo, fixem-nos que estic aquí a la finestra, a l'element de Home, per tant activo guardar, ja he guardat el que tenia. Si no vull fer més accions, activaré l'altra finestra que és compartir i col·laborar. Compartir o col·laborar tinc 3 possibilitats senzilles. La primera, compartir aquest mapa amb la gent que està al meu llibre d'adreces. Segon, compartir-lo més en general. O també el puc publicar. Si jo el comparteixo, fixem-nos que el que tinc és quan afegeixo els diferents elements, el puc seleccionar cada un dels elements que tinc a la meva carpeta d'adreces i puc dir que els pot veure o bé, a més de veure, això seria només veure, ja que s'hi faria aquest senyor, o bé editar. Una vegada seleccionat l'adreça, que l'escric aquí dalt, faig afegir. Per exemple, puc afegir, no sé, qualsevol persona que jo conegui o que a mi m'interessi que pot compartir el programa. Una vegada ho he posat, ja estic d'acord amb el mapa, amb la persona que el vull compartir i faig
guardo o bé cancel·lo. A veure si trobem alguna persona a la qual no li molesti compartir aquest mapa. Molt bé. El deixo editar i el deixo veure. O si ens aniria només veure, em poso editar. Doncs guardo. El programa està guardat i s'enviarà. Hi ha aquests editors. Aquí poso el missatge que jo envio a les persones amb les que vull compartir el programa, queden fora de la captura, i una vegada he posat el missatge per compartir, ja puc activar i enviar les invitacions a les persones que he compartit això. La segona possibilitat és, puc agafar el mapa i activar, enviar notificacions del correu del mapa per correu electrònic. Tinc opcions avançades, com seria posar un marcador al mapa. Puc importar mapes, cuidado que això és important, és a dir, a l'hora d'importar mapes, aquí tinc diferents formats. FreeMind, fixeu-vos que els mapes que heu fet a FreeMind els podeu importar aquí, amb la qual els torneu a fer servir. FreeMind Maps i altres formats que ja veurem més endavant. També puc inserir un vincle, és a dir, aquí per exemple puc posar un vincle i el vincle posaríem el vincle que m'interessés. Puc posar un vincle a un mapa o puc posar un vincle a una web, segons a mi m'interessi. Fixem-nos que jo escriuria aquí el que vull, o posaria un mapa, un curs de PBL, i inseriria l'element que jo vull vincular. Puc afegir un arxiu també, i tinc altres possibilitats. També puc fer una presentació seria tipus un PowerPoint. I llavors, quan he fet la presentació, puc fer ja un show.